Això és una jornada de manteniment de laberintos. Aquí, on hi ha aquests xiprers, hem fet una porta. Aquest xiprer. I aquí s'ha mort un, però la idea és que estem fent un xeto aquí. Garric. Aquí tenim un exemple d'una alzina carrasca, de raça carrasca, i una alzina de raça catalana. Una altra carrasca i una altra. I aquesta part, que és una mica més solana, és el que serà el laberintó d'alzines. I aquí estan els companys obrint un camí nou. Aquest era el camí antic, que ara el deixarem que es tanqui. Hem plantat diverses obres per aquí i aquí farem un camí nou. Per una nevera per emmagatzemar les glans, macetes, terra, tot el tema, Sí, jo ja li deia avui. Que no s'hi posen malament, tampoc. Siempre es 3 años más tarde aparece por ahí. A més d'alzines també hem plantat algun roure. I en aquests huecos s'aniran plantant més. Aquesta alzina l'hem plantat a la sombra d'un llentiscle i li ha anat de puta mare. Des del 2013 està aquí.